Infermers i conductors d'ambulàncies ja donen per fet que el trasllat de pacients de Son Duret a Son Espases no es farà aquest cap de setmana, sinó al voltant del 20 de desembre. A hores d'ara, la Conselleria de Salut continua estudiant diferents alternatives per dur a terme l'operatiu amb la màxima seguretat després d'haver-se detectat un fong en un dels quiròfans i a la UCI del nou hospital. La presència d'un fong a un dels quiròfans i a la unitat de cures intensives de Son Espases, que s'ha detectat en els controls habituals, podria fer que el trasllat de l'hospital es retardés. Avui s'està desinfectant la zona i s'està a l'espera del resultat d'una primera prova, però encara se n'haurà de fer una altra. Les dues hauran de donar negatiu. La Conselleria de Salut està estudiant diferents alternatives per realitzar el trasllat en seguretat. Des del sindicat SATSE asseguren que l'operatiu no es realitzarà abans de dia 20. Han comunicado profesionales de quirófano, de UCI, que se están barajando fechas posteriores al día 20 de diciembre. Esto es lo que nos dicen nuestros profesionales. El servei d'ambulàncies del 061 també ja en tenen coneixement. Han comentado bastantes profesionales del 061 es que se les había comunicado que se barajaban fechas de traslado posteriores a las previstas. A Son Duret avui de matí la Conselleria de Salut s'ha reunit amb els caps de servei i els professionals de l'hospital per veure com afrontar la situació. Aquest fong és comú en els hospitals, especialment en els quiròfans i en zones d'obres. No és la primera vegada més que afecta un trasllat a un hospital. El mateix va passar al Mateu Orfila de Menorca.